Bona tarda, encetem la finestra d'avui. Tenim benedicció del dia del Ram, bunyolada a la plaça de l'Església i processó de Setmana Santa. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Germans estimats, des del principi de la Quaresma hem purificat els nostres cors per mitjà de la penitència i de les obres de caritat. Avui ens reunim per començar amb tota l'Església la celebració del misteri pasqual de Nostre Senyor Jesucrist, el qual, per dur-lo a terme, va entrar a Jerusalem, la seva ciutat. Más tranquilo, será de esta nena, será de esta nena. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. Envià dos dels seus deixebles amb aquest encant.